El repertori de begudes que tenien els jugadors era tan ampli que les que no acabaven a la panxa sortien per les escletxes de l'autocar que transportava la comitiva blaugrana pels carrers de Barcelona. Leo Messi va començar la desfilada portant una bandera del seu país, però l'argentí, a mesura que passaven les hores i s'acostaven al Camp Nou, es va contagiar de l'ambient de celebració. Embriagat d'eufòria blaugrana, entre Puyol, Gudjonsen i Dani Alves, van aconseguir que Leo Messi baixés de l'autocar per anar al Camp Nou, on entre els més de 90.000 espectadors que l'esperaven, també hi havia el seu pare, Jorge Messi, a qui Chique Begiristain semblava dir-li que per un dia estaven permeses totes les excentricitats. Messi havia canviat la bandera argentina per la barretina catalana i no va deixar que ningú li prengués. El 10 del Barça va ser un dels més aclamats en sortir al Camp Nou i els seus companys de vestidors van confabular per agafar-lo i mantejar-lo mentre que Piqué li posava el micròfon a la mà. Tothom es preguntava què diria Leo, un home molt escuet sempre quan ha de parlar en públic. Muchas gracias por todo. Vica el Barça y vica Catalunya. Fins i tot Guardiola es va afegir a la celebració per les paraules de Leo Messi, encara que després es va posar les mans al cap, pensant en la responsabilitat que havia posat a l'equip per a la temporada que ve.